Doncs anàvem a l'Antonella, Joan, una mica, són 9 partits, no sé si els afronteu com 9 finals, estem una miqueta en la recta final de la fase regular. És el partit d'Orense, que no, és que no hi ha més. És el partit d'Orense, davant d'un rival en el que podem caure amb el greu error de mirar la classificació, en el greu error de mirar el resultat del partit d'anada, i si caiem amb tot això, doncs demà tindrem molts problemes per treure el partit, perquè juguem davant d'un rival que està en una bona línia de joc, que tant a nivell anímic com a nivell del seu joc és un equip molt diferent al que ens vam enfrontar a la primera volta. Jugadors importants, jugadors que es fitxen a l'estiu, doncs, com Ojide o Keddo, a l'abast de pocs equips, jugadors amb una experiència contrastada com Mena, com Julio González, un jugador que està sorprenent a la Lliga com és Barbour, que està en un moment de forma espectacular, i aleshores demà juguem contra un molt bon equip que ve aquí a Andorra a competir, endossant la victòria, sapiguent, evidentment, que ve al camp de l'equip que a dia d'avui va líder i que té molt a guanyar i poc a perdre. I nosaltres hem de continuar amb la mateixa idea. Juguem contra un equip que vam entrar l'últim quart a Orense empatats i en aquell moment ells eren un equip amb problemes i es van deixar anar, i d'això la nostra victòria, però tenim records de que vam tindre forces problemes contra ells en els moments que Orense va estar al nivell que està mostrant últimament. Em preocupa que l'equip, a mesura que va avançant la temporada, que els equips que van per darrere, tret del Burgos, es van distanciant, que es perdi una miqueta l'atenció, o és una mica preocupació, no? No, aviam, aquesta lliga és una lliga molt igualada, que segurament, si tot segueix així, serà injusta per Burgos o per nosaltres. Si tot segueix així, que queda molta, queda un terç de la competició, no? Però per sota tothom s'està jugant. O sigui, tens el Barça, que a dia d'avui jugaria play-out per baixar, i amb les mateixes victòries tens tres equips que jugarien play-off per pujar, amb la qual cosa tothom s'hi juga. O sigui, Orense a dia d'avui és el 13è classificat, però és que si amb una victòria es fica play-off, amb la qual cosa aquí tothom es juga, tots els equips estan molt igualats, i això pues, farà que la competició tingui al·licient fins al final. Més? És un partit ja que no els podem convocar, l'equip no es pot confiar, suposo que la gent tampoc es pot confiar del rival. Tu creus que l'Orense pot fer mal al River, o per on li pot fer mal l'Orense al River? L'Orense fa dues jornades va anar al camp del Palencia i va guanyar. I la setmana passada tenia un partit molt complicat davant del Barça a casa, que perdia de 10-11, i va i el guanya. Contra Rioja va competir fins al final, fins a l'últim minut fa dues setmanes. La lliga està molt igualada i aquest és un equip que va amb una trajectòria totalment ascendent, i si escoltes els seus jugadors, si escoltes el seu entrenador, si escoltes els medis de comunicació d'Orense, veus que és un equip que ha canviat el xip i que el que transmet és una seguretat en què estan anant cap amunt i que tenen l'objectiu que semblava molt difícil fa dos mesos de salvar-se, doncs que el tenen molt a prop, i fins i tot jo crec que tenen ambició per anar un pas més enllà. És un equip perillós. Rai López, que és un base molt generador de lloc amb una capacitat atlètica tremenda. Barbour és un dels jugadors més desequilibrants de la lliga, amb una capacitat per generar-se llançaments i per tindre ratxes d'anotació força importants, l'experiència de jugadors com Julio González, dos quatres que t'obren el camp, com Mujica i Keddo, un jugador pues, contrastadíssim, la força, la pintura d'un jugador superfísic com és Ojide, i després tiradors com Movilla o com Alfonso Sánchez, que és un jugador que surt d'una lesió o d'unes lesions molt greus i que sembla que està recuperant sensacions i recuperant pues, el bon jugador que era. Aleshores és un equip complicat perquè té talent i perquè és un equip que està amb una trajectòria i amb una dinàmica molt diferent a la que estava fa un mes.
Pel que dius, potser això també val per la resta de partits que ens queden, no? Justament el que comentaves, no? La Lliga està molt igualada, amb res pots estar jugant al playoff de descens o pots estar pel playoff de descens o descens, i això fa que cada partit sigui complicat, no? En aquest sentit. És que és així. És que no hi ha un altre, és que és la demostració de lo que és aquesta Lliga i és lo que està sent al llarg de tot l'any. Nosaltres tenim la sort de que estem en una situació pues, espectacular per nosaltres, però estem aquí perquè tots els partits ens els hem agafat pues, de la manera que intentem pues, continuar, no? Amb el màxim respecte i sapiguent qui som nosaltres i sapiguent que els rivals tenen tanta o més qualitat de la que puguem tindre nosaltres. El que passa que bueno, pues, nosaltres estem en bona línia, estem fent bé les coses, creiem en les coses que fem, però és que els rivals tots són importants i aquí no hi ha, en aquesta lliga, almenys nosaltres, i ho torno a repetir, no som un equip superior ni per avassallar a cap dels rivals ni per guanyar els partits abans de que aquests comencin. Aleshores, jo estic convençut de que tots tenim aquesta percepció, perquè és que en el moment en què perdem aquesta percepció, res, 2 minuts, ens fotrem la patacada. Jo estic tranquil perquè veig l'equip sòlid i veig a tothom molt ficat, no? però és que això és així. O sigui, no és que estigui tirant de tòpic o estigui venent ara una moto, és que és la realitat. Aleshores, pues tot ha de continuar igual. O sigui, no es veus tampoc com a favorit, el River favorit. El River és líder i evidentment tot el que no sigui que no guanyi el River serà una sorpresa, però nosaltres no podem pensar que aquest partit és un partit que hem de guanyar sí o sí. No, és un partit que ens costarà molt de guanyar, que hem d'estar preparats per partir i que hem d'estar preparats per arribar a l'última jugada del partit en condicions de guanyar, com hem fet fins ara, perquè és que és repetitiu, però és que és així. Nosaltres no som millors que ningú per guanyar-lo sense totes les coses aquelles que ens estan fent guanyar els partits, que és l'esforç, és la solidaritat, és la concentració, és el respecte al rival i és l'estar molt ficats amb les coses que tenim que fer. Tot el que sigui que pensar que som molt favorits, pues això el que pot comportar és que ens relaxem amb alguna d'aquestes coses que et comento i després, en comptes de ser favorit, el que serem és un equip al que pot guanyar tothom. I això és el que no volem. Aquest discurs també té molt interioritzat la plantilla, no? Bueno, és que si no ho té interioritzat... És que en el moment que ens deixem anar una miqueta, i això passa de vegades als partits, pues tothom se't penja les barbes i tothom et supera. Aleshores, això, els jugadors són conscients. Aquesta és una plantilla de jugadors amb ambició, amb jugadors que molts d'ells busquen reivindicar-se, perquè són jugadors amb els que no hi creia molta gent, jugadors que busquen millorar individualment per intentar jugar a lligues més importants, i l'únic camí de fer això pues, és tindre aquesta mentalitat. Tot el que no sigui tindre aquesta mentalitat no farà possible pues, aquestes reivindicacions i aquestes ambicions que tenen molts jugadors de jugar amb lligues més importants. Si no hi ha més preguntes, pots fer una anàlisi de la jornada, la pròxima jornada d'en Llorenç en castellà? El partit nostre contra ells. Sí. Bueno, jugamos contra un equipo diferente en cuanto a dinámica del que nos enfrentamos en la primera vuelta, que está compitiendo mucho mejor, con estados de forma individual mucho mejores que en aquellos momentos, con todas sus situaciones tácticas mucho más asimiladas, y un equipo que está compitiendo todos los partidos y últimamente pues, también sacando muchos partidos adelante, un equipo con fe. Nosotros nos demostraron en Ourense los 3 primeros cuartos que eran un rival difícil y seguramente en aquel partido pues su diferente dinámica a la actual a nivel de mentalidad pues hizo que en el último cuarto bajaran los brazos y nosotros sacáramos una victoria que pareció sencilla, ¿no? Pero sabemos que jugamos con un equipo con talento, con jugadores con capacidad para hacernos mucho daño, como Barbour, como sus
interiores abriendo el campo, que Edo Mújica, la fuerza de Ojide, la veteranía de siempre de Julio González, que sabe jugar a esas situaciones de poste bajo, con dos bases diferentes pero complementarios, como Mena, seguramente más director y tirador, y un Ray López que genera mucho del pick and roll con su gran capacidad atlética. Un Alfonso Sánchez que está recuperando sensaciones, está empezando a aparecer al jugador que todo el mundo pues pensamos que iba a ser. Y bueno, son jugadores como Movilla, que nosotros conocemos, que son capaces de anotar de dos o tres triples y desequilibrarte un partido, ¿no? Sabemos que jugamos con un rival que viene a Andorra con poco que perder y mucho que ganar, y que su mentalidad en los últimos partidos yo creo que lo convierte en un rival muy muy peligroso, donde si nosotros no hacemos las cosas bien y no estamos en el partido con la concentración, la intensidad y el respeto adecuado, pues tendremos problemas.